Un momentet que fico la... Ara sí, ara sí. Atenea, ara se'ns veu millor, no? Atenea, pots ficar-te una miqueta de gel d'aquest, així una miqueta? Digue'm una cosa, mentrestant fiquem el gel, quants anys tens? 12 anys. I d'on ets? D'aquí? Vius al casal? Ah, ha de venir fallet. T'agrada la màgia? Sí? Saps que necessita un mag per fer màgia? Una? Una vareta. Has portat alguna? Llàstima, doncs seu. Que no, que et deixi la meva. Però escolta, has de tindre cuidado de no convertir-me cap nena en conill. M'ho prometes, Atenea? Sí? Ara jo vaig a per la bossa màgica. Espereu un moment, mireu. Ara sí. El que farem és Atenea agafar... De què ria? Eh? No s'ha germat, està bé? Mira, Atenea! Què has fet, tia? Mira com m'ha deixat la vareta, tu. No passa res, no passa res. Atenea, quan jo digui tres, tu fas xas! I aleshores, doncs ja, eh? Vinga, va. Una, dos i tres. Xas! Uau! Aplaudiment per l'Atenea! Escolta, Atenea, ara que tenim la regla, digue'm. Oi, ara què ha passat, tu? Ah, vale, així se'ns veu millor. Per on la vols agafar? Per aquí, per aquí o per aquí? Per aquí? Agafa, mira. Ara sí, el que farem és que Atenea ficarà la... Què passa? Que ja l'hem arreglat. Sí, la té l'Atenea. Quina calor, els focus. M'heu ficat els focus i jo tinc un calor. Menys mal que porto aire condicionat. Atenea, perdona, me pots fer aire mentre jo t'arreglo la vareta? Perquè si no, no ho veia molt. Mira, a veure, una, dos, xas! Ja tenim la vareta complet. Què fas? Menys mal que portar una mica de polvos màgics de sobre, si no, estaríem aquí tota la tarda. Ja te vale, Atenea. Bueno, dona, espera. Atenea, quin és el teu color preferit? Quin és el teu color preferit? Rosa, doncs te faré una vareta de color taronja, mira. És que només tinc taronja, però t'he agafat l'això rosa perquè t'agrada. Sabeu què és això, no? Un inflador de globus, per fer-li una supervareta a l'Atenea. Ja mireu que guai, és superxule. Ai, Atenea, perdona, carinyo. Mira, Atenea, saps? Mira una miqueta que ens vegi millor. Cap aquí. Saps què he de fer aquí ara? Un nus, perfecte, mira. Fem així, ras, i ja tenim una supervareta, agafa, guapa. Mira, el que farem ara és que amb aquesta vareta hauràs... Què has fet? Què passava? Bueno, no passa res, no passa res. Mira, m'han dit que és el rosa, te deixaré la meva. A mi m'agrada molt el color vermell, ja ho veieu, tot vermell, però aquesta per almenys ni vola, ni es trenca, ni res. Mira, amb aquesta vareta... Bueno, agafa una cada mà. El que farem amb aquest... Com hi ha? Perdoneu, aixeca un braç, sisplau. Més, més, aixeca'l, aixeca'l. Baixa'l, baixa'l. I no et moguis, quieta aquí, aquí, molt bé, quieta. Ostres! Espera, aixeca l'altre, tenia així, molt bé, baixa'l, baixa'l. Mira, el que... Perdó, eh? Ja no té més braços. A les cames, vinga, tanca aquí, molt bé. I no et moguis, quieta, eh? Mira, ara sí, agafarem de... Ostres! Espera, tinc una idea, tinc una idea. Atenea, saps dir que sí? A veure, en català digues... Sí! Sí! Mira, com hi ha gent que parla en castellà, ho diré en castellà també. En castellà has de dir... Sí! Sí! És igual. Mira, ara ho has de dir en anglès. Yes! Yes! En francès? Oui! Oui! Amb el cap. Sí! Oui! Doncs aquest... Atenea, fica aquí, agafa, no et moguis, eh? Ara, els nens, sabeu cridar? A veure, crideu. Molt bé, és que això és molt guai, perquè els papes i els avis sempre estan. No cridis, no cridis! I ara ve el maqui, vinga, va. Ben fort, de quin cul és aquell mocador? En castellano? En anglès? No, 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 el hielo és per la Coca-Cola. Eso sí, yellow, eh? Tu no et moguis així, a la punteta, que ho vegis de tot, vale? Yellow, aquí dintre. Aquest és de color? Verde! En castellano? Verde!
Anglès? Sí. Com? Sí. Com? Sí. És que sembla un timbre. Grim, grim. El blau, el blu, l'azul. I després, per últim, tenim el vermell o roig, el rojo, i en anglès era red, i en xino mandarino. Molt bé, perfecte. Vale, escolta, Atenea, ells saben cridar. Tu saps cridar? A veure, crida. Molt bé. Doncs vinga, mou la vareta i així de fort has de repetir amb mi, vale? Repeteix. Vamos! Más fuerte. Vamos! Hacer! Hacer! Un juego! De magia! Ilusionismo! Y una gran prestidigitación. Atenea, ¿eh? Anava molt bé. Vinga, va. Prestidigitación. Què dius de l'habitació, Atenea? Bueno, és igual, és una mica difícil, no? Vale, doncs di. Bum, budú, tu, budú. Vinga, va. Bum, budú. Bueno, a veure si ha passat alguna cosa amb aquestes paraules. Fica-la aquí dintre. Ha passat alguna cosa? No, doncs pues havia de passar tot. S'ha lligat! Aplaudiment! Veu que s'ha lligat? Jo no hi ha volta, perquè ho vegi tothom, que hem fet màgia i que no hi ha res més. No hi ha res més. Aguanta, perquè ara el que farem és el següent. Mira, agafarem això i quan jo digui tres, tu has de fer xas, vale? Aquí els mocadors. Vinga, va. Una, dos i tres. Xas, mireu. I els quatre mocadors s'han juntat amb un tassol! I nosaltres li hem de donar. Escolta, a veure, espera, perquè no sé si tinc. Sí que tinc, va. Te puc fer un regalet. Vols que et faci un regalet? Doncs jo necessito música de regalet. Així, i ara digues xac, i ara sí,
amb aquestes superparaules, però... les guardes de quan ho sigui, eh? Comprova-les i vols, comprova-les, que també hi ha ganes. Està bé? Vale, Javi, relaxa, tios. Està avui, està el Javi que se surt, mira. Molt bé. Ara sí, ara sí. Ara sí podem continuar, va. Voleu més, no? Sí. Va, que m'ha agradat que pugin nens. Vol pujar un altre? Quants anys tens, cara? Quants anys tens? Tres, bueno, no, no passa res, perquè... ha fet estos? Que ja li has de portar, eh? Que sí, vinga, va. Fica't aquí. Karen, això sí, te pots ficar una miqueta de gel d'aquest a les mans i has de frotar ben frotadet, vale? Jo també, una altra vegada. Ja tinc una capa aquí de gel. Karen, la gent no et sent perquè no portes micro. Vols que et posi un micro? Ja veràs que guai, Karen, mira. Es diu micro de solapa perquè es fica al vestit. Mira, tira el cap cap enrere. Una mica més. Fins que toqui a terra. Així, molt bé. Que no, que és broma, vinga. A veure, mira la gent i digues hola. Digues hola. Hola. Perfecte, molt bé. Hola, què? Tenim la Karen, que ja té micròfon. I escolta'm, Karen, a ti t'agrada la màgia? T'agrada la màgia? Sí o no? Però parla. Sí o no? Sí, tio. Vale, perfecte, molt bé. Bueno, escolta'm, i tu saps el que és un dominó? Sí, tio. Vale, perfecte. Doncs mira, el que farem és agafar una fitxa perquè tothom vegi que el que és un dominó. Per cert, com t'ho estàs passant avui? Com t'ho passes aquí avui? T'ho passes bé? Sí o no? Sí, tio, teta. T'ho passes teta? Sí, tio. Vale, bueno, agafa una fitxa, Karen. Aquesta mirarem quina és, eh? És només una prova. Agafa una només. Aquesta, per exemple, seria la 2-3. Per què? Perquè té un 3 i un... 2! Perfecte. Karen, agafa una altra perquè vegin que totes són diferents. Vinga. Aquesta, per exemple, seria la 4-0. Perquè té un 4 i un 0. Ho entens, no, Karen? Sí, sí. Vale, molt bé. Ai, Karen, t'has portat butxaques? Portes butxaques? No, tio, és un vestit. Ah, vale, no passa res. Mira, Karen, agafa una fitxa, escolta'm bé, no la miris ni l'ensenyis, vale? Ni a mi tampoc. Vinga, agafa. Una només, eh? Ja la tens, Karen? Sí, tio. Vale. A veure, què tenim per aquí? Ah, sí. Aquí tenim una bossa, mira. Pots ficar la mà que no té la fitxa? La que no té la fitxa. Hi ha alguna cosa aquí dintre? Pues no. Vale, doncs ficarem, ficarem. Mira, què ficarem? Ficarem això. Saps què és això? No. És un fil. Ah, vale. Agafa'l i fica'l dintre. La vera. Com allà? Molt bé, perfecte. Després agafarem una goma. Agafa-la i fica-la dintre. Ja està, tio. Ara sí? Sí, meu. Vale, vale. Ai, quina calor m'està entrant amb la Karen. Bueno, ah, això. Què són això? Botons. Vale, doncs agafa'ls i fica'ls dintre. Quedi quieto, tio. Ah, vale. I per últim tenim aquí un mocador, mira. El tenim aquí així i haurem de dir res per aquí, res per allà. Vale? Ho has entès? Has de dir, mira, res per aquí, res per allà. Agafa'l tu, però primer agafa'l. Agafa'l primer, vinga, i digues res per aquí, res per aquí i res per allà. Molt bé, li donem un fort aplaudiment, que ho està fent molt bé. Karen, l'hem de ficar dintre, vale? Però escolta, doblega'l una mica així molt bé, fica'l dintre i ara, per primera vegada, digue'm, quina fitxa s'ha agafat? Esta. A veure, i quina és? A veure si sabeu quina és. 4-3, 3-4. Al final la disfrutarem molt bé, eh? 4-3, ens recordeu-se. Karen, saps bufar? Sí, tio. Doncs vinga. Bufa! No. Has de bufar una mica més fort. Bufa. Quasi, Karen. Si bufes una miqueta més fort, ja està, va. Fugiu! I ara mireu! Aquí dintre estan els botons, el fil, el mocador... Quina fitxa havia agafat Karen? 4-3, a veure... No!
Mireu el que ha passat aquí dintre. Atenció, atenció, atenció. El 4-3! Era la teva fitxa? Sí, la teva. Molt bé, estàs primant, eh? Bueno, pues ja està, ja, eh? Ja pots baixar. Vale, mireu, escolta, dona'm la maneta. Has de... Ja vull baixar sola? Vale, pues baixa sola. Per allà? On estàs, Karen? Karen. Ai, que susto, tia. Vale. Vinga, baixa amb cuidado, eh? Vinga. Ai. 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 Molt bé, Karen. Mama, estem a gust a xalau. Karen, no diguis això, home. És per xalau, tio. Bueno, va, i donem un fort aplaudiment. Bueno. Keep up, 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 keep up